Viu Can Gel és un projecte lúdic i educatiu per mostrar el dia a dia d'una granja de vaques. Aprofitant l'ampliació de la granja, els responsables de Can Gel l'han dissenyada per fer possible les visites i donar a aquesta explotació ramadera un punt de vista didàctic. Volem oferir estar en contacte amb el sector primari i poder-ho enfocar en diferents públics d'acord a les seves edats, adaptant-ho als temes, en el cas de les escoles, d'acord als cicles que estiguin, si són famílies, doncs també adaptar-ho a les famílies i a la gent gran també, perquè nosaltres tenim molta història a Can Gel i pensem que aquesta història també pot ser explicada. Les instal·lacions permeten visitar diferents aspectes de la granja, des de la zona de parts de les vaques a la sala de munir. Aquesta visita guiada es complementa també amb recursos educatius. Per a desenvolupar el projecte Viu Can Gel han col·laborat amb el grup Pasqual, l'empresa a la qual venen íntegrament la seva producció de llet. A la inauguració hi han assistit Josep Jo, alcalde de Dosrius, i Emma Rodríguez, responsable de producció lletera de la Generalitat.